El PSC de Mollet ha escollit Mireia Dionisio com a candidata a les municipals. L'elecció s'ha fet de manera unànime. De fet, Dionisio és actualment l'alcaldessa de la ciutat des del juny de l'any passat, després de la renúncia al càrrec de Josep Monràs. Dionisio, a més, és afiliada als socialistes des de 2003 i va entrar a l'Ajuntament de Mollet com a regidora l'any 2007. Jo crec, no, que estic aportant aquesta naturalitat, aquesta proximitat amb els ciutadans. El projecte de ciutat el tenim molt clar, sabem els nous reptes que tenim com a ciutat, no, el tema de la neteja i l'espai públic, el tema del canvi climàtic, el tema de l'oci, la cultura, la fortalesa de les entitats, i per tant és continuar amb el projecte que tenim de Mollet, però evidentment posar la meva manera de ser.